Hola, molt bones a tots, soc l'Astro i la Bio aquí. ¿Qué? Ah, bueno, pues un saludo, va. Hola, Nico, és que no creiem els humans, soc l'Auguin. Jo estic amb l'Astro. Ja estàs contenta? Sí, Vale. sí, estic amb M'ha l'Astro. caigut d'això. I, bueno, avui farem un vídeo... Reaccions, provant coses rares. Sí. Aviam, tenim això que Fanta de llimona amb Red amb Bull. Red Bull, agitado no removido, mayonesa Mayonesa. normal, Pensava que deia Magic del Pony. Fimo, Fimo. que és la plastilina rara aquesta sandolera. Menjar de gat. Menjar de gat, bueno. Paté. Cafè. No sé per què l'he agafat. Cafè descafeinado, ¿vale? Perquè com que amb el Red Bull ja anirem tot locos. Sí. Sobres de té Amb vinagre d'arròs. Amb sucre. i ja està, no? I... sí. El Ah, i wasabi. formatge. Ah, i El formatge. El Sota formatge el i el genoll. wasabi, aquí. Ah, i això, i els pèsols amb wasabi. Pèsols amb wasabi. Sí, pèsols I amb wasabi. el que farem serà, ens taparem els ulls i el senyor Sayut ens donarà Ens donarà de menjar. Sí, ens donarà de menjar I digueu molt bones, no? i haurem d'endevinar què és. I clar, la reacció és que ja només imagineu-vos amb el wasabi. Bueno, és igual, va. Sí, coses diferents. Però ens ho mengem els dos alhora o ho Sí, quedem? no, ens alhora fiquem la mà Vale, va. de lo que és o Vale, jo va. què sé. Aparat de gravar. Bueno, però és igual. Bueno, és igual, està el Johnny com a càmera. Hola, Johnny. Vale, Saluda. Tingues compassió, sisplau, Jut. Hasta el miro tu, ¿vale? Què? Hasta estic mirant a tu, ¿vale? Us heu de ficar a la boca No, Sí? sense veure-ho, eh? no, Vale. Aquí. sisplau. Ja està, ja m'ho puc ficar o encara no? Sí. Fos. Ja està. Sí, ja m'ho puc ficar. Ah, és el wasabi! Hòstia, com pica. Pensé que no l'has escoltat. És el wasabi. Passa'm la Fanta, anda. I para la mà. Passa'm la Fanta. Quiero más, quiero más. Bueno, si tu dius... Te'l regalo, eh? Ui, s'han anat. Estareu tot el rato sense mirar? Sí. Ja pots mirar, tu. Ah, ja puc mirar? Sí, ja pots Hola! mirar. Hola. Wasabi. Bueno, ara que ja he mirat ja està. No. Això és un sí, no? Estic rascant-me la llengua? No, perquè si n'ha demanat un altre. Bueno, va, el següent. Guardo per després, va. Següent. Te'n miro tu, eh? Bueno, llavors què? Jo guanyo un punt, no? La Bio Cap. Per què? Jo he menjat. Això per què punts? Jo he menjat, tio. No hi ha punts. Això és per vale. diversió. Ah, vale, sí. Senyor, sisplau, sigues compassiu, eh? És que aviam, el problema és que si els líquids no sé com donar-vos-els. Bueno, pues... Bueno, el líquid és reacció, llavors se va bé i ja està. Ja. Jo ja m'ho puc ficar? Sí, espera, que estic pensant en què donar-li a la Bio. Ah. Hòstia, no pot ser, no, Oli, no. formatge, eh? No, no, estic escoltant caure alguna cosa. Que no, no, sisplau. No, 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 sisplau, no. Què és? És el formatge? No, no, Pitjor. perquè sentiria paper de plata. Ah. No, ja sé el que és. Per hi ha algú ja de cunyada per alguna Ja cosa, està. tio. Ja està? Sembla que se m'hagi cagat, no sé. És pols, no? Crec que t'ho sé. Ai. Però és... Ah, és més. Aviam, això tampoc és tan dolent, eh? No sé el que és. Que no m'agrada a mi. Ah, això és una altra cosa. Xupa. Vale, següent. Ai. Vale, jo faig amb cullera, no? Millor? Va, ui, També. això em fa por. Ui, xan. Txan, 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 txan. M'ha dormit al peu. Aguanta't. A mi també. Ai, Dios, no. Wasabi, què és això? Jo ho sé. Jo ho sé. You're not, No. yeah, tipo. Ja està, puc Ja està, menjar? ja està, ja està. Compartir-ho. Ja sé el que és, tio, només amb l'olor ja ho sé. Ai, bueno, jo fico així amb el cap i clar, no em veu. Vull agafar un, no dos. No té gust a res. No m'ho passo, vale? Per si un que és tòxic, vale?
Ah, quin fàstic, tio, menjar de gos, o menjar de gat. No, no poso. Quin fàstic. No M'ha conducir. tocat el Fimo. Espero que toqui el Fimo perquè no té gust de res. Ah, sí? Pues vaya. Jo és que no sé, he perdut el compte de les coses que... 3, 4, no sé. No ho sé. Bueno. Ai, Nemo, aquí no, sisplau. Lluti, el vinagre a mi no, sisplau. Hosti, és veritat, ara sé el vinagre. Agafa-ho. Ai, te l'he posat al revés. No sé com agafes la cuinera. Que li puc donar... Bé, anava a dir Feba. Feba, escolta. No sé si t'ha dit lleig o què. Feba és un Pokémon lleig, Pues ja està. que evoluciona per bellesa. Què li dono jo a ell? Si et poso líquid a la mà, què? Ala, d'animal. Bueno, hi ha un fons aquí, no? M'hauré de sugar després. Ala! Mira que ets bèstia. Ja està. Ja està? Però on No està? arriba. On està? Això és la Fanta amb el Red Bull. Ja està bo. No pot. És el paté. Ah, pues no està tan dolent. Joder. Vale, no, sí, no, la textura no m'agrada. Té, menja tu. Ah, o sigui, està bo, però la textura no... Ningú té aigua, no? Però aquest paté és el barat. Escolta, és el paté de casa meva. Pues menges paté del barat, eh? Em cardo uns patés que està l'hòstia de bon. Mercadona, tu vols que et digui? Tu que Ah. mates la oca i treus el paté? No, però jo em cardo uns patés que això val 5 euros. Ai, ai. Tu ets... Què més? Què ens toca? Sí, molt còmode, eh? Està Estirat, grabant, o sigui, de la manera com el quadre Aló, píntame Oh. como una de tus mujeres. de dos putas franceses. Sí, no? Està així, Està, no? Sí? està així. Tens la mà pegajosa? Sí, una miqueta. Mira, agafa... Pots ficar la Astro, maionesa i tota aquesta cosa. grava't un moment. Així Què? ja els ensenyem als espectadors com estic. Vale, va. Un moment, que acaba de fer, però bueno. Aviam. Crec que cada Està així. Hola, Jani! Surto jo? I el Sayut, tu vols sortir o no? Sí, no, ja clar. surt. O t'hem de censurar? El senyor Jo Sayut. vol censurar-me si tinc però piquen. Bueno, en el Nil l'han de Té, Jani, agafa aquesta cosa. Ja, és veritat. Per què no Aquesta ho màquina Per captura les imatges. fàngels. Ah, sí, vale, va. Els gustos grossos perquè... Ai, Dios, què m'has donat? Ai, Dios, tinc por. El Dibuix és que Santes. no sé què li haurà... Què estàs mirant tu ja? El problema és que a mi m'agrada quasi No tot. està mirant. Ah. Ja està, ja podeu menjar. Ja? Aquesta menja cabells i tot, vull dir, aquesta prova de tot. Ai, això és el Que no pica, deia! Que no pica, m'han d'acabar per ahir. El primo. Però després ja no pica tant. No l'has mastegat, Violeta. No m'estic morint. Corre, Sayut, agafa la pata i el Red Bull i tot. Mira la meva puça ara mateix. Que sexy. No pica. Ah, i el mossega, tio, està com una puta cabra aquesta, tio. Ja està, ja està. Suficiente. Dame veure una miqueta. Ah, No, wasabi. jo no puc més ja. Joder, la puta, com pica. Escolta, mira. Ai, l'he llepat i l'he quedat aquí Ah, dins. ara m'ha Ai, picat que el asco, llavi. tio. M'ha picat el llavi. Ah. No, Falta el d'este i el... Sí, però l'altre. no tanca els ulls, tanca els ulls. Tanca les persianes. La dignitat. Ei, què és això? No et mengis coses, ves, Sayut? Què és? Ah, vale. Ja sé el que Ja és. saps el que és. És que... Me'l puc menjar? Bueno, menjo que si no se'm cau de la mà, eh? Està bo. Està molt bo. El formatge està molt bo. Sí. No. No faria així. No, és el menjar de gat, que ja m'he acostumat. Sí, sí. T'has de llevantar, no, tu? Vale. A mi m'ha donat una xiquina. Que morro! Sí, no, perquè... Era per una mica Ah, de deixa'm barreja. el gust del vinagre. Està bo, però deixa'm el gust. A mi m'agrada. De què és? D'arròs. Va. Ai, no, això... Què? Veus això que se suposa que és l'últim? Bueno, deixa'm-ho provar. Està dolent, no està dolent, això. Està molt bo. Està bo? Sí, va. Ara perquè ho escopeix. Ah, Li falta un toc de vodka, eh? Bueno, anem a comprar vodka. Mira, el teu que ha vingut abans ens dona un pepsi de vodka. Molt mal, molt mal. No has provat res, Johnny? No, és Johnny, que... vols provar alguna cosa? Prova.
Això està bo, Johnny, prova. Sí, prova això. Prova. No, em passa el Prova, mòbil, prova. passa el mòbil. Va, què més falta? En Johnny, i que provi un guisante. Johnny! Johnny, vols provar un guisante? Està bo. Vale, ara vols provar un guisante? No. Sí. Obre la boca. Com us moriu? Obre la boca. Jo no, jo no m'he mort. Johnny, obre la boca. A veure, tranquil·la. Ai. Ja violeta. Johnny? Vio, és més fàcil encertar amb tu, eh? Ui. Obre la boca. Faràs una d'ella, Que es mor. Tapa'l, tapa'l, Johnny, tapa'l. Però menja el wasabi. Coi, no, vull... Ai, ai, ah. Va, ja està. Vale, ja està, Ja va. està, té, Johnny. Ja ho hem provat tot, ja. Ho hem provat tot. No, Sí, formatge. no, el formatge no es prova. Formatge per mi. Vale, va. Ha sigut molt El interessant. formatge, ja que no el menjaràs, diré que és això. Oh! Primer formatge o això? Au. Dos paquets, Igual. El formatge és d'aquests que literalment feu la peu. Sí, com el pa Bimbo. Com és? Sí. Ah, pues, no sé. Com a veritat. Amb ta mare. Amb ta mare. Amb No, què pues queda també, tan amb mare? això, amb Estava això. molt bo, Això està Pensava molt que bo. sortiria una cosa rara, Cosa rara seria haver ficat cafè o alguna més. Sí. Ara remena. Un moment. No, fes tanta merda, home. Voleu provar-la abans. No, som antes. Jo. No fiquis el menjar de gat. Ja ha caigut un, oi? Diu que n'ha caigut un. No, Sisplau. quita, dona'm. Jo el vull agitar, jo vull jo. En sèrio. Dona'm, tio, dona'm. Ara hem d'agafar l'avió i sacsejar-lo tot. Hala, ja està, ja no... Vinga, bota els melons. Violeta. Pues ale, ja està. Ja està. Se't veu tot, tio. Vale, ara ja no sé si... Remena millor. Començo així, jo així. Heu de sacsejar. Para bailar la bamba. Quita. Para bailar la bamba se necesita. Violeta, per favor, què és això? Ara sé que feu el cafè i tot, prova tu. Prova. Jo un de menjar de gat. Ai, que bo. Què diu? Ho he aconseguit, sí. No. Deixa'm. No, que et pica. Sí. Sí. Hi ha un, hòstia, tio, ja no vull això. Però és un paté. Com t'està? Como que no, no? No pot amb la seva vida. Vinga, prova. No. No està dolent, no es nota. Ja no es nota. No es nota. La quantitat de cafè no és tan gran. Es queda flotant. Demà estaré tot el dia al lavabo, ja veuràs. Amb diarrea. Seràs una fuente de xocolata. Que asco. Quita. Ja podem anar tapant, no? Sí. Tio! Fora d'aquí! És una acusadora. Fora! Ai, se m'ha dormit el peu! No puede conseguir. Vale, sí, ho admeto, està bo. Està bo. Bueno, que fins aquí el vídeo. Like, favorit si us ha agradat. Us passeu pel canal d'en Sant Llut i d'en Johnny i ens veiem en el proper El vídeo. tu també, no? Sí, Vale, sí. Bueno, però és que tu ja, és que no sé si Ah, bueno, clar, que no penjo jo. Clar. Vale, pues llavors en el teu canal, tio. Bueno, que potser ens pengem en els dos canals. Jo estic molt Bé, Bé, el dividim per la meitat. Fem un en un i Clar, a l'altre. com voleu que acabi? Ah, ho veureu en l'altre A canal. l'altre canal, tarat. Això està... Clar, és que això és molt Bueno, seguidors, adiosito. Ara és el meu fan service. Va, així. I les mans enganxoses. Adiosito. Johnny, talla. Bă! Hola, això és... Això és talla.